Dins el programa de suport a la creació de Fira Tàrrega, que permet a les companyies que actuaran a la Fira al setembre crear i assajar el seu espectacle a la ciutat i amb l'assessorament de la mateixa Fira, la companyia Les Filles Fallen amb Bàrbara Wisoksanska van presentar ahir per la tarda a Tàrrega l'espectacle Thank You for Dancing. Es va tractar d'un assaig obert que la companyia oferia a Tàrrega de l'espectacle que ha estat creant durant 3 setmanes a la ciutat. La sinopsi de l'obra mostra 4 ballarins i un músic que arriben a Tàrrega. Les imatges se succeeixen en un viatge de dansa i de música que es construeix amb la interacció del públic, que és qui té la presència, la mirada i la veu per donar instruccions als actors. L'espectador experimenta en viu la construcció de la peça i el funcionament del moviment coreogràfic. Es tracta d'un espectacle que ha produït per Fira Tàrrega i Ulica International Street Theatre Festival de Cracòvia, a Polònia.